Bon dia a tothom. Són les 9 i 2, per tant, per respecte als puntuals, començarem ara ja. En nom de la Fundació Catalunya Europa, us dono la benvinguda al Cafè Europa, a una nova trobada mensual de la Fundació Catalunya Europa en col·laboració amb l'associació Horitzó Europa. És una trobada que, com sabeu, fem servir per pensar i per debatre sobre l'actualitat europea. Com sabeu, als Cafès d'Europa hi convidem persones que treballen en l'àmbit dels afers europeus perquè a partir de la seva experiència professional ens puguin fer la política europea més entenedora, ens la apropin una mica més a Catalunya. La sessió d'avui la volem centrar en una temàtica que els darrers anys ha anat guanyant espai als diaris, ha anat adquirint importància a l'agenda política i ha generat cada cop més mal de caps a la Unió Europea, que és les relacions amb Rússia, un veí que, segons sembla, cada cop és una mica menys amable i cada cop és una mica menys fàcil de tractar. En Rússia estem obligats a entendre'ns-hi per raons vàries, per raons geopolítiques, geoeconòmiques, sens dubte, també per qüestions estratègiques o fins i tot militars. Tanmateix, els darrers anys, les relacions de bon veïnatge s'han anat deteriorant, almenys aquesta és la impressió que s'adquireix a partir de la lectura dels diaris. S'han anat deteriorant, com deia, i, tot i que les causes profundes de l'antioccidentalisme rus o de l'antieuropeisme possiblement s'hagin de buscar més enrere encara, no sé si les ampliacions de l'OTAN tenen alguna cosa a veure o va encara més enrere, però en tot cas l'annexió de Crimea per part de Rússia va marcar, sens dubte, un punt d'inflexió en les relacions entre Europa i Rússia el 2014, i des d'aleshores han vingut altres, diguem-ne, hi ha hagut altres episodis que han continuat contribuït a malmetre o a tensionar o a, en fi, a fer més difícils les relacions amb Rússia a través d'ingerències en països tercers, de forma directa o a través de l'enverinament del debat polític o l'enverinament, ara sí, real, d'opositors en sol europeu o a través d'intents molt, molt barroers de traure països com Ucrània o Bielorússia cap a l'esfera d'influència russa, etcètera, doncs tot això ha anat contribuint, diguem-ne, a fer les relacions més difícils, més aspres i més com deia, menys amables, no? Però en tot cas passo la paraula a l'Albert, que centrarà una mica més la sessió d'avui, l'Albert Royo, i presentarà els dos convidats que hem convidat per parlar d'aquest tema, el Javi López i la Carmen Claudín, a qui agraeixo molt la seva participació. Davant, Albert. Pau, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí, com sempre, compartint un nou Cafè Europa amb la Fundació Catalunya Europa i amb Horitzó Europa. Gràcies als dos ponents d'avui, al Javi López i a la Carmen Claudín, a qui hem convidat per parlar de les relacions entre la Unió Europea i Rússia. Com deia bé el Pau, unes relacions que sempre han estat complicades, complexes, però que potser últimament doncs, encara s'han fet un pèl més complexes, amb la capacitat que té Rússia, els intents que fa Rússia d'influir en la política de veïnatge de la Unió Europea, amb els intents d'utilització d'una forma cínica dels conflictes interns dins de la Unió, amb el suport a moviments d'extrema dreta o populistes dins de la Unió, amb l'objectiu últim de dividir el bloc, no? Sembla bastant, bastant clar. Per tot plegat, sabem que hi ha una nova proposta per part de les institucions europees, una nova estratègia de la Unió envers Rússia, que té una mica el títol de la trobada d'avui, Push Back, Constrain and Engage, la nova estratègia de la Unió Europea envers Rússia. I comptem amb dues persones que coneixen molt bé les relacions històricament entre la Unió Europea i Rússia i aquesta nova estratègia. Tenim el Javi López, que és eurodiputat del grup de l'Aliança Progressista, Socialistes i Demòcrates al Parlament Europeu, i tenim a la Carmen Claudín, investigadora del CIDOB i experta en països de l'est. Per començar, com sempre, oferirem la possibilitat que el primer ponent faci una presentació d'uns 15 minuts. Seguidament, la Carmen complementarà aquesta presentació i després obrirem un torn obert de preguntes i respostes amb l'audiència. Abans de passar la paraula al Javi López, dir-vos que el Javi és eurodiputat del PSC-PSOE i membre del grup de socialistes i demòcrates del Parlament Europeu des de l'any 2014, per tant ja fa uns quants anys que volta per Brussel·les. És copresident de l'Assemblea Parlamentària Euro-Llatinoamericana, Eurolat, titular de la Comissió de Medi Ambient, Salut Pública i Seguretat Alimentària, així com de la Subcomissió de Seguretat i Defensa i de la delegació de la Comissió Parlamentària Mixta Unió Europea-Mèxic. Dit això, Javi, tot teu. Gràcies.
Moltíssimes gràcies, Albert, i moltíssimes gràcies també a la Fundació per convidar-me. És un plaer poder passar una estona d'aquest matí i podem parlar d'aquest tema, que és un dels grans debats que té la Unió Europea sobre la seva acció exterior, un debat sobre el veïnatge, però també un debat sobre la seva posició global. I, òbviament, també és un plaer poder compartir una taula amb la Carmen Claudín, que és una gran experta i referent a casa nostra sobre aquests temes. Rússia, també ho voldria dir, no és una àrea de les que treballem especialment, però, òbviament, el debat a la Comissió de Política Exterior, de la que formo part, les relacions amb Rússia han anat marcant els darrers anys. No? Jo us volia dir, el que volia fer era, primer, parlar-vos de la nova estratègia de la relació de la Unió Europea amb Rússia, no? En termes generals, el que ha marcat ara com una nova estratègia, i després fer algunes reflexions més de caràcter personal, no? Perquè diguem, la nova estratègia, això també ho podreu trobar a internet, és una cosa publicada, són conclusions del Consell, és una comunicació del Servei d'Acció Exterior, no? Però primer començar amb la nova estratègia que la Unió Europea ha marcat amb Rússia, no? Característiques bàsiques, no? Objectius bàsics. En primer lloc, la implementació dels acords de Minsk, que coneixeu bé, en referència també a Ucrània. En segon lloc, l'enfortiment de les relacions amb els socis orientals. No? En tercer lloc, la Unió Europea té com a objectiu reforçar la seva resiliència, la seva capacitat de resistència davant de Rússia. En quart lloc, la participació selectiva, no? Amb Rússia en qüestions d'interès per la Unió Europea, és a dir, que tot i que reconeixem l'alt grau de confrontació, ser capaços de cooperar en algunes àrees determinades, no? I en cinquè lloc, aquest és el cinquè objectiu, contactes igualment amb persones, no, de la societat civil russa, o tenir un contacte estret també personal amb a nivell de govern, no trencar totes les relacions. No? Aquests són els cinc objectius que es marca amb la nova estratègia que feia referència. No? Òbviament, la Unió Europea té voluntat de continuar parlant sobre drets humans, sobre Rússia i arreu. No? Vol limitar els intents de Rússia, no? De socavar els nostres interessos, cosa que fa en alguns àmbits, no? Especialment en matèria de ciberseguretat, defensa, no? I de més, especialment en l'àmbit de les amenaces híbrides, però implicar-se en alguns àmbits, com he fet referència. No? Els àmbits on explícitament la Unió Europea ha dit que voldria treballar amb Rússia és salut pública, la pandèmia és un bon exemple, canvi climàtic, que és absolutament necessari per treballar amb Rússia, i afers econòmics, que tenim en relació. No? Aquestes són diguem, les característiques bàsiques de l'estratègia que ha marcat la Unió Europea. Ara el que voldria és simplement compartir algunes reflexions sobre això. El que he dit ho podreu trobar a internet. Hi hauria una comunicació formal del Servei d'Acció Exterior sobre això. Algunes reflexions personals sempre diguem que tinc, almenys, després d'alguns anys debatent sobre això a la Unió Europea. La primera, que sempre... Bueno, la meva sensació és que sempre s'acaba per menystenir a Rússia. Jo porto, almenys, no sé si ho heu sentit, porto 10 anys sentint, això ho he sentit moltes vegades, no?, que inflem el poder de Rússia. No? I, pues, pues és possible, no? Però en totes les discussions hi ha com una sèrie de coses de dir, bueno, no, però Rússia, cuidado, que el seu PIB és menor que el d'Itàlia, demogràficament estan en decadència, tenen fins i tot problemes per gestionar i controlar el seu territori, a la part més oriental, totes les seves accions són fruit de la seva... o sigui, totes les seves accions exteriors són fruit de la seva debilitat interior. Tot això, que és cert, objectivament,
però objectivament a la vegada, jo porto 10 anys sentint, i la capacitat d'influir fora de Rússia ha augmentat, especialment durant els darrers 5, no? Arran, molt especialment, de la seva intervenció a Síria. Així que us diria, bueno, jo porto 10 anys sentint això, però a la vegada tinc la percepció de que la influència i capacitat d'influir fora de Rússia ha augmentat. Segon, la recerca d'un nou equilibri, no? Jo crec que l'Albert ho explicava en la seva introducció. La qüestió aquí és com Europa i, no? I Rússia són capaços mútuament de trobar un nou punt d'equilibri que permeti als dos tenir una relació constructiva. Jo crec que és positiu. El meu parer, per nosaltres, el que ha de ser línia vermella en el punt d'equilibri és el respecte a la sobirania de les nacions, no? I no jugar, almenys això crec jo, en nom de tercers, ni que ho faci Moscú, ni que ho faci Brussel·les, no? O Washington. És el que jo crec, no? Tercer, la nostra relació amb Rússia i la derivada que hi ha amb la nostra relació amb la Xina. La meva opinió sobre això és que ara mateix gairebé tots els debats sobre política exterior tenen a veure amb com s'acopla el nou poder de la Xina a l'ordre global, no? És pràcticament una obsessió a Washington i, a més, és una de les línies, diguem, de les accions de política que ha continuat Biden amb la presidència de Trump. Òbviament, no com ho feia Trump, no? Però és un consens bipartidista a Washington, no? La voluntat de confrontar el poder de Pequín. Crec que és molt rellevant, al meu parer, tenir en compte que això serà central durant els propers 20 anys, en tota la política exterior, serà la prioritat americana a l'hora de pensar en les nostres relacions amb Moscú, no? La meva opinió és que si Occident, no? si Europa i i Estats Units cooperen i confronten de forma molt directa amb els dos a la vegada, no? Amb Moscú i amb Pequín, cosa que ara, en termes generals, fan, no? El que provoca és el que està passant a dia d'avui, és que les relacions entre els dos s'intensifiquen. De fet, que Xi Jinping, amb qui ha tingut més reunions bilaterals, amb més cimeres, durant la seva presidència, ha estat amb Putin. I ara n'hi ha molt sovint per parlar de tot, no? Si la Unió Europea i Estats Units, no, confronten de forma molt directa amb els dos a la vegada, provocarà que els dos coordinin i reforcin la seva aliança estratègica. I jo us diria, no, aquesta és la pregunta que s'ha de fer a Europa. Això, jo crec que això és negatiu perquè ens deixem menys marge de maniobra, no? Jo diria que Europa s'hauria de preguntar què és rellevant per nosaltres i després pensar què és realment rellevant pels americans, no? Jo crec que els americans han deixat molt, molt clar que el que és rellevant per aquest segle per ells és l'amenaça per la seva primacia que pot significar la Xina. El meu parer, i això també és un debat en construcció, però el meu parer, aquesta no és una amenaça que comparteixi amb Europa. Nosaltres no disputem la nostra hegemonia econòmica i de poder global i militar amb la Xina, no? Però, en canvi, el meu parer és, crec que sí que significa una amenaça per la nostra seguretat nacional, o sí que ho ha mostrat durant els últims 10 anys, especialment la capacitat que té Moscú per intervindre, per una qüestió, òbviament, geogràfica, per compartir fronteres, però per la seva capacitat per intervindre en les nostres democràcies, no? Així que, si nosaltres ens coordinem i confrontem molt directament amb els dos, provoquem que tant
Pequín com Moscú reforcin la seva aliança, jo diria que això és negatiu, i després, perquè després, si s'ha d'escollir en darrer terme quin és el teu objectiu estratègic, crec que Europa i Estats Units tenen diferents, no?, en termes de confrontació o en termes d'amenaça. Per això jo soc molt partidari, aquesta és la meva opinió, d'intentar jugar un paper d'amorteïdor a nivell internacional entre les tensions entre els Estats Units i la Xina, i crec que això és molt rellevant per a les nostres relacions amb Rússia. És la meva opinió. Aquestes eren les opinions que volia deixar sobre la taula. L'última cosa és que volia dir és que he començat dient això de reflexions, no? Porto 10 anys sentint que inflem el poder de Moscú, però després l'ha acabat reforçant fora. El que us volia dir és però Moscú el que sí que ha demostrat és, tot i no tenir capacitat probablement, no?, per una confrontació directa, sí que té una enorme capacitat d'espoiler, no?, de hackejar-nos, no? Això és el que us volia dir. I per últim, era la reflexió sobre com coordina internament, aquest és un dels grans debats sobre Rússia, com coordina internament la Unió Europea la seva posició, no?, la seva política. Us he explicat el que tècnicament és la posició de la Unió Europea sobre la nova posició de la Unió Europea sobre Rússia. El que passa és que, bàsicament, per ser honestos amb nosaltres mateixos, la Unió Europea com a tal, els 27 de forma coordinada, compacta amb les institucions europees, no té una política amb Rússia, perquè hi ha opinions força divergents sobre això. No? Les institucions europees fan unes coses, diguem, que mandaten als estats. Alemanya té una política pròpia amb Rússia, especialment pels seus interessos econòmics. Bueno, i el que és la màxima expressió d'això és el pipeline que ara s'hauria d'inaugurar i la seva dependència energètica. França, tot i tenir ara mateix una presidència amb males relacions amb Moscú, continua parlant de qüestions polítiques que per ell són d'interès, especialment sobre l'Orient Mitjà, i amb una línia directa, no? Tot l'est, òbviament, sent l'amenaça per una qüestió geogràfica, i crida molt, diguem, alguns ho senten com una amenaça existencial, cosa molt diferent al que sentim al sud d'Europa, sobre Rússia, però a la vegada és la part més dependent energèticament del continent, no? Una de les coses que us volia dir amb això de la dependència energètica, que òbviament creua totes les nostres relacions amb Rússia, és que això és una de les coses que podria canviar amb el Pacte Verd Europeu a llarg termini. No? 20-30 anys, hi ha un gran impacte geopolític del que farem amb la nostra descarbonització. Una de les coses rellevants que pot passar és en reduir o eliminar la nostra dependència energètica cap a Rússia. I després, òbviament, al sud d'Europa nosaltres no sentim que sigui una amenaça, objectivament. No? Compaginar totes aquestes diferents cultures estratègiques amb alguns que tenen moltes relacions directes i amb la seva especialment capacitat de Moscú, no?, de dividir i parlar bilateralment amb alguns, bueno, fan que això, que ara mateix hi ha França i Alemanya que volen fer una cimera bilateral, no?, amb Rússia, l'est que rebutja qualsevol tipus d'aproximació, i tot i tenir una línia oficial, una guia oficial, que és la que he explicat, mencionat, que podeu trobar a internet, el que és cert és que és difícil mantenir una cultura estratègica conjunta degut a històries diferents, dependències diferents, visions diferents amb les seves relacions amb Moscú, no? I potser moltes vegades les institucions europees queden apartades d'aquesta relació, i especialment Putin el que manté és una línia directa amb Berlín, no?, que acaba condicionant absolutament tot. Això és el que us volia dir com a introducció, però després parlem del que us vingui de gust, però serà també un plaer escoltar ara la Carmen, la veritat. Moltes gràcies, Javi. Molt interessant. Doncs ara passem la paraula
a la Carmen Claudín, que és investigadora sínior del CIDOP. Té un màster en filosofia per la Universitat de la Sorbona, en París, on va estudiar també història russa i soviètica. I ha escrit diversos capítols de llibres i articles en revistes i diaris relacionats amb temes soviètics i postsoviètics. Les seves principals àrees d'interès són la política interior i exterior de Rússia, els conflictes en l'espai postsoviètic, la transformació de la societat postsoviètica, i coneix profundament la regió. De fet, ens comentava que acaba de tornar d'Armènia, un altre de les Caucas, no? Un altre de les regions doncs, afectades també per aquesta influència russa i on la Unió Europea voldria tenir un paper major. Carme, com vulguis. Moltes gràcies, Albert. A veure, jo faré una sèrie de comentaris a el que ha dit el Javi perquè efectivament ha abordat els punts així més importants, amb la qual cosa el meu serà una miqueta descosit, potser, però seguint el fil de lo que el Javi, per comentar el fil de lo que Javi ha dit. Jo crec que Rússia és efectivament molt menys forta de lo que sembla. I no és contradictori amb el fet de que pugui tenir influència exterior. La Unió Soviètica va respondre a aquesta característica durant molt de temps. Semblava un colosso i era un colosso con pies de barro, perquè de fet tenia una debilitat estructural interna que nosaltres encara no podíem veure tan clarament perquè la Unió Soviètica era un sistema molt tancat, però que precisament la desaparició, la implosió del sistema soviètic ha demostrat la fragilitat de tot el sistema. Amb la qual cosa, si Rússia té una influència externa, en aquest moment molt més degut a el tema energètic, efectivament, però que és un factor que no forçosament sempre estarà ahí o no sempre estarà amb la mateixa importància, com tu mateix al final ho has subratllat. I després també amb el Covid, Rússia i amb el tema del Sputnik 5, Rússia està descobrint el que significa, perquè no ho entenien, ho han tardat molt en entendre, què podia ser allò que se'n diu a Occident soft power, el poder blando. Amb la vacuna del Sputnik 5 estan descobrint això. Però inclús amb això, Rússia està donant i ho estan distribuint, com ben sabeu, a molts altres continents, en particular a Amèrica Latina. No és, aquest en particular no és casual. Ara bé, ahir també està demostrant problemes de debilitat interna, perquè tenen problemes per poder estar a l'alçada dels compromisos que han adquirit de subministrament d'aquesta vacuna. Hi ha molts països que estan fent cua, esperant a que els hi arribi Sputnik 5. Després, dins de la població, de la seva pròpia població, la russa, hi ha un problema de no confiança en aquesta vacuna, claríssima, tant és així que el govern s'està plantejant fer-la, o almenys encara que sigui a nivell regional, fer-la obligatòria, perquè la gent es resisteix a posar-se la vacuna, no perquè estiguin en contra de vacunes en general, sinó perquè no acaben de fiar-se d'aquesta vacuna, entre altres coses perquè no ha passat tots els controls externs que han passat les altres vacunes. Després, Rússia no és tan forta perquè té debilitats sistèmiques internes claríssimes, que, com jo deia, no li impedeix tenir una projecció externa important, perquè Rússia, a més, és un estat unitari, és un estat absolutament no democràtic, totalment autocràtic, i que permet acumular i concentrar tots els recursos en un moment donat, en una direcció donada, si el govern ho decideix, en la guerra a Síria o en la búsqueda de la vacuna per el Covid, però no és capaç
d'abordar i aportar solucions reals a la situació interna de Rússia, que és una situació que socialment és molt, molt precària. I si això no ho tenim en compte, no podem comprendre per què hi ha hagut aquesta, la importància dels moviments de carrer en recolzament a Navalny, que no han sigut només per recolzar Navalny, han sigut també per protestar en contra de la situació interna del país, amb preus que estan pujant, inflació que està pujant, salaris que estan baixant, etc. A principis d'aquest any, l'Institut Levada, que és l'únic institut d'opinió pública, d'estudi d'opinió pública independent del país i que està, per suposat, en la llista d'agents exteriors, d'agents estrangers que té el Kremlin, l'Institut Levada ha fet una enquesta d'opinió sobre la situació, sobre els temes que importaven més a la població russa a nivell material i el resultat era molt clar. En el sentit de lo que és la situació interna del país, quasi la meitat dels enquestats van dir que el país no anava en la bona direcció. Per la política econòmica, la política de preus i, per suposat, el tema recurrent i sistèmic de la corrupció del país i de la distància, del distanciament cada vegada més gran entre la capa molt, molt, molt rica del país i el resta de la població. Llavors, la qüestió de la recerca de l'equilibri en les relacions amb la UE, tornant a l'estratègia de la UE, jo crec que aquesta estratègia està bastant ben encaminada, entre altres coses, perquè els punts de no sé si de diàleg, però de cooperació possible, són punts que es poden abordar de forma totalment tecnocràtica, quasi, gairebé, no política. El problema és que no, en aquest moment, amb la Rússia actual, que és la Rússia de Putin, no és la Rússia en general, sinó la Rússia amb el règim actual de Putin, la capacitat de diàleg amb aquest règim és nul·la. Es pot parlar, però difícilment dialogar. Llavors, sobre salut, canvi climàtic i afers econòmics, pues sí, es pot parlar. Afers econòmics és el que sempre ha anat més o menys bé amb Rússia, perquè hi havia efectivament un interès mutu. No és per casualitat que són els temes polítics, no hi havia aquest interès mutu. A Rússia no li interessa el diàleg polític, per res, perquè sap que la Unió Europea, com Javi ho acaba de recordar, home, el tema dels drets humans, del respecte de l'estat de dret, etc., no poden ser deixats de costat. Llavors, això és una cosa que molesta profundament al Kremlin. Com deia un analista anglo-moldavo, els russos, el Kremlin sempre està disposat a tots els resets que se li proposin, a condició de que no es tracti de resetar la seva pròpia política exterior. Llavors, el reset ho ha de fer la Unió Europea, no Rússia, per ells, perquè consideren que Rússia ha fet tantes acomodacions ja a la Unió Europea que ara li toca, ens toca a nosaltres. I només per acabar en relació amb el concepte de sobirania de nacions que deia Javi, i arribaré a lo de Xina també, si és veritat. A veure, la Unió Europea, per cert, perdonin, un parèntesi que m'he deixat de dir, parlant d'estratègies, que el Kremlin acaba de treure una estratègia de seguretat nacional.
I això enllaça amb lo de la debilitat interna. No és casual que aquesta estratègia de seguretat nacional està molt, molt, molt enfocada en els temes interns, perquè precisament això és la grandíssima debilitat de Rússia. Bé, el que volia dir sobre la qüestió de com, què és el que considera Rússia política exterior, política interior, i aquest espai gris, in between, que és el que Rússia considera com el seu espai, els noms van canviant, d'interès vital, d'interès nacional, d'interès legítim, d'interès natural inclús. I en diuen que és tota la part europea de l'ex-Unió Soviètica. O sigui, Moldova, Ucrània, Belarus i els tres caucàsics. Aquesta zona, per al Kremlin, no és política exterior pura. Això és Síria, Latinoamèrica, Venezuela, tal. Això és un algo que és com una continuació de la seva pròpia existència com a poder. I aquí és on sempre hi ha l'obstacle principal i final de la relació amb la Unió Europea, i per això, mentre que el Kremlin no canvia la seva visió d'aquesta part d'Europa, no canvia la seva manera d'aproximar-se a aquesta part d'Europa, no pot haver-hi un enteniment amb la Unió Europea, almenys que la Unió Europea decideixi renunciar absolutament a tots els seus valors. I amb, ja per acabar la qüestió de Xina i Rússia, tens raó, Javi, el tema és que la relació entre ells, Xina i Rússia, és molt desequilibrada. I ahir també hi ha una possibilitat per als occidentals, diguéssim, un possible espai de maniobra. Rússia, cosa que no accepta en Occident, i ahir hi ha tot podríem fer una anàlisi de psicologia col·lectiva, política, etc. Rússia accepta amb Xina de ser un junior partner, cosa que no accepta amb la Unió Europea, encara que la Unió Europea mai li ha proposat això, però considera que la Unió Europea no vol que Rússia sigui un partner a part igual. En canvi, amb Xina sí que accepta ser un junior partner perquè ho és de forma claríssima. El que té Rússia en relació per aportar en aquesta relació amb Xina és, per suposat, el seu estatus de poder nuclear, el tema energètic una altra vegada, i el control de tota una sèrie de fronteres, que el control indirecte, però important, de fronteres amb Xina. No és gens evident que aquesta relació amb Xina sigui una cosa molt sòlida i amb capacitat de perdurar molt de temps. Ja ho veurem. Però ja per concloure, jo penso que la Unió Europea en aquest moment ha de pensar que no pot, la Unió Europea que nosaltres volem, no pot dialogar amb Rússia, perquè el diàleg amb Rússia, comprès des del Kremlin, és renunciar als teus principis i als teus valors. Moltes gràcies, Carmen. Gràcies, perdó. Hem rebut tota una sèrie de preguntes. Ja us animo a tots els que ens esteu seguint a fer arribar preguntes als ponents a través del xat. Tenim una primera pregunta de l'Abel Martí, que ens diu: un àmbit de confrontació global entre la Unió Europea i Rússia és la promoció dels valors democràtics i el respecte als drets humans. En aquest equilibri entre interessos i valors, quin creieu que ha de ser el posicionament públic de la Unió Europea davant la repressió interna de l'oposició i la dissidència política russa, aquella que defensa els valors democràtics? Ens demana també: les condicions econòmico-polítiques en què viuen els russos en el règim de Putin deixen molt que desitjar. Tots els indicadors són pèssims, com bé heu dit. El jovent malda per marxar a Occident.
A què atribuïu les aparents o els aparents nivells de suport popular a Putin? Si us sembla bé, n'agruparé tres i us passaré la paraula primer al Javi i després a la Carmen perquè contesteu les que considereu. La Teresa Carreras ens diu: bon dia, Javier, gràcies per l'exposició. Estic molt preocupada d'aquest desencontre entre la Unió Europea i Rússia. No creus que si deixem de menystenir Rússia hi podrem començar a dialogar? És un veí, i a tothom se li acut, que necessita estar bé amb els seus veïns. Menystenir l'opositor, no, menystenint l'opositor no es va enlloc. No tenir una política pròpia dels 27 envers Rússia és un error. Carmen, a Carmen diu que a Rússia no li interessa el debat a la Unió Europea. A Putin potser no, però a molts, molts, molts russos sí. Per què no es va a fer forat cap aquí? Gràcies, en nom de la Teresa Carreras. I per últim, el Pau ens pregunta: què busca Rússia en última instància confrontant Europa? A què obeeix en última instància la seva política exterior? Quins guanys s'espera de la ingerència en la política domèstica de determinats estats europeus? Va de recuperar influència en els estats europeus de la ex-Unió Soviètica o l'entorn natural, diguéssim. Si us sembla, Javi, comença tu i després li passem la paraula a Carmen. Gràcies. Javi. Perdona, que estava mutejat, per contestar algunes preguntes. Primer, sobre l'oposició, no? I el paper que té la Unió Europea amb l'oposició, els defensors de drets humans en el país. De fet, Brussel·les és bastant vocal amb això, eh? Alça bastant la veu recolzant els opositors russos. I a més, això és una de les raons de fons de la confrontació, diguem, dialèctica política del dia a dia amb el Kremlin. Perquè per Kremlin és línia vermella, diguem, que nosaltres siguem actius donant recolzament a defensors de drets humans o a opositors de Rússia. I ho fem sovint, molt públicament. Ho fem també, fins i tot, amb les reunions que es mantenen amb ells, en les rodes de premsa, cosa que molesta de sobremanera. I Navalny ha estat un gran exemple, no? El recolzament que ha rebut per part d'alguns països de la Unió Europea, per part de Brussel·les, el Parlament Europeu. Nosaltres hem donat diverses vegades el Premi Sakharov a opositors russos amb l'objectiu també de subratllar políticament la seva rellevància. Bueno, això jo crec que és una evidència. Això en primer lloc. Sobre... Diguem, que hauríem d'intentar, no, ho diu la Teresa, no, de tenir una bona relació de veïnatge, és cert, jo ho comparteixo. La qüestió és que no és senzill en el sentit de això de que la vida, diguem, dos no es barallen si un no vol, això en política i en les relacions internacionals no funciona així. No? I el que és una evidència és que part de la seva política de veïnatge, com bé explicava abans la Carmen, part de la seva política de veïnatge ho viu com una política interior i fins i tot com una amenaça existencial. I això és una realitat. I quan estàs amb un actor amb el que està en joc, el que està en disputa amb tu, és una cosa que viu com una amenaça existencial, és molt difícil trobar encaixos raonables, no, racionals. Almenys és la meva opinió. Sobre el suport de Putin, això deixaré que ho contesti la Carmen, perquè a més m'interessa molt escoltar el que opina. Per què s'hi posa, no, amb la ingerència, no, en la nostra política domèstica? Bueno, jo crec que hi ha diverses raons. En primer lloc, pel que fa al veïnatge, ho viu com una política interior. I en segon lloc, perquè entén que debilitant la unitat europea, una cosa que és certa, a més, debilitant la unitat europea i dividint políticament o inestabilitzant les democràcies europees, reforça la seva posició. I també és una cosa que és certa. Però ho fa arreu. La setmana passada vaig quedar amb un bon amic que ha estat un parell d'anys a la República Centroafricana treballant en temes de cooperació i a l'ambaixada. I xerrant, em va estar explicant, bueno, és un país amb moltíssims problemes, em va estar explicant coses que
em va sorprendre molt i em vaig recordar en relació amb aquesta xerrada que Rússia està molt present denunciant i criticant el paper de la Unió Europea. I vaig quedar una mica parat, no? A República Centroafricana. No només és un tema d'entrar a les nostres democràcies, intentar hackejar, no? Debats raonables i la nostra estabilitat, sinó també és el nostre paper arreu. Ja està. Sobre el suport intern a Putin, és un suport que, evidentment, comparat amb els números, amb les xifres de suport que nosaltres coneixem aquí, pues, sembla molt alt, i ho és, però és un suport que ha anat menguant de forma sistemàtica des d'almenys el 2018. I si estava per als 80, ara està per als 60 i algo, i als autòcrats és que no els agrada que disminuïn, encara que siguin altes les xifres. Sí que hi ha un suport a Putin, perquè Putin representa l'estabilitat encara de moment. I teniu en compte que és un estat autocràtic en el qual la majoria dels mitjans de comunicació, el 98% dels mitjans de comunicació principal, aquells que arriben a tot arreu a la geografia russa, que com sabeu és immensa, i hi ha parts molt, molt retrasades a Rússia, i ahir no arriba més que les televisions estatals completament controlades pel poder. Llavors, no hi ha una pluralitat d'informació i d'opinió perquè la gent realment pugui fer-se una idea i una opinió pròpia, amb la qual és evident que el suport a Putin és encara bastant alt, però va baixant. En canvi, el suport al partit de Putin és irrisori, diguéssim, si pensem en què és el partit del president, que en canvi sí té aquest recolzament important. Amb la qual hi ha la situació, la imatge que aquesta situació ens dona és complexa, no és simplista. Teresa diu, es pot parlar amb els altres russos que si volen diàleg. Sí, és clar que sí. El problema és que aquests russos que volen diàleg tenen cada vegada menys capacitat per poder parlar, i amb nosaltres en particular. I si, com diuen els anglesos, comencen a interactuar amb nosaltres. Quan dic amb nosaltres vol dir, parlamentaris europeus o think tanks a Espanya o qualsevol puesto de la Unió Europea o acadèmics. Quan tenim interlocutors allà, aquests interlocutors immediatament tenen problemes. Tenen problemes perquè estan dialogant amb el que es considera cada vegada més clarament, sinó com un rival, com un enemic. Llavors, és molt difícil tenir una relació consistent amb la societat civil, que aquesta relació hi era, hi existia, i moltes fundacions europees de tots els països europeus tenien programes molt, molt bons i molt sistemàtics i de molts anys a Rússia, i han tingut que anar plegant tots, amb la qual cosa no és tan fàcil. Amb el règim d'aquesta naturalesa només pots parlar amb el règim. I fan que només puguis cada vegada més només parlar amb el règim. Quina altra pregunta podia ser? La divisió. Rússia fa temps que està buscant la divisió i l'afebliment de la Unió Europea a través de la utilització de les seves divisions de tota mena.
els encanta en particular el recolzament als moviments d'extrema dreta i als populistes. Això, a més, està documentat. El Front Nacional de Marine Le Pen, en la seva època, ha rebut diners i això està documentat. I, efectivament, és no només a la Unió Europea, és que és a tot arreu. Sempre que poden minimitzar o socavar el paper de la Unió Europea, a fora ho fan. I l'argument sempre és no es creeix eso de que van a la defensa, vienen para defender los derechos humanos y para ayudaros. No, no. Lo que buscan, de hecho, son solo cumplir con sus intereses más egoístas, sean económicos o de búsqueda de influencia. Eso es el discurso, diguéssim, que se elabora de una manera u otra alrededor del mundo. No sé si voleu una altra pregunta. Moltes gràcies. Sí, mira, tenim tres preguntes més. Una que ens arriba de Lo de Belarús, perdoneu, lo de Belarús sí. Que em pregunta l'Albert és molt interessant. Com Rússia fa servir Belarús per debilitar la UE. Sí, ara és l'últim invent, que evidentment no és de Lukashenko, no té la capacitat intel·lectual per això, jo crec. Algú li ha arribat un missatge des del Kremlin, que és l'organització de viatges pagats, evidentment, de diferents països àrabs, emissors de refugiats i emigrants, per fer-los arribar fins a Belarús i d'ahir posar-los alfombra roja fins a la frontera amb Lituània i fer pressió sobre la frontera amb Lituània, una pressió migratòria que a ells els encantaria que sigui del tipus de la que ha tingut Espanya o Itàlia en altres moments. Belarús és un tema molt, molt important per Rússia. Belarús i Ucrània, els dos estats eslaus, perquè Rússia s'empenya en presentar-lo com part de la seva pròpia identitat. I tocar en aquests estats, tocar, vol dir que la Unió Europea pugui tenir una influència sobre aquests estats, és tocar el cor de la identitat russa. Per això el Kremlin presenta l'Ucrània democràtica actual amb tots els seus problemes, el presenta com un cop d'estat dirigit per els Estats Units i recolzat per la Unió Europea. I bueno, al voltant d'això hi ha fioritures que presenten el govern ucraïnès com un govern feixista, d'ultradreta, i veig que una certa esquerra a Espanya i a Catalunya, segueixen en aquesta línia fonamentada sobre la ignorància i la propaganda russa. Però ells necessiten demostrar que el moviment, que el que ha portat a un canvi de règim a Ucrània, per exemple, a Ucraïna, no és el resultat d'una evolució interna pròpia, sinó d'una interferència estrangera, perquè necessiten demostrar que els països eslaus tenen la seva pròpia forma de democràcia. I això és un dels arguments que Rússia sempre ha desenvolupat. Això ho entenen també com a sobirania nacional, que és una democràcia que no és com l'occidental, que no és la imposada pels occidentals, sinó la nostra pròpia i fonamentada sobre valors propis, en particular els valors ètics, que són cada vegada més oscurantistes, com bé sabeu. I el que passa a Belarús és que el Kremlin no
vol permetre que a Belarús passi alguna cosa semblant, mínimament semblant, a lo d'Ucraïna. Perquè llavors sí, Rússia perdria, entès per el Kremlin, perdria el seu estatus regional i, per conseqüent, internacional. Si voleu, contesto un parell de preguntes que també hi havia. Sí, sisplau. Ens preguntava, de fet, el Max Vives ens preguntava, ell li preocupa, no?, mica el paper que Rússia pot jugar en relació amb la Unió Europea i diu, no ens podríem imaginar a llarg plaç una Unió Europea amb Rússia i com a estat membre, no? No seria aquesta una forma de reequilibrar el pes creixent i el nou lideratge de Xina al món? Ens preguntaven també què passarà amb Crimea. No sé si teniu alguna bola de cristall, alguna idea de què és el que pot passar en Crimea en els propers anys. I per últim, i amb això tancaríem aquesta ronda de preguntes, hi ha una pregunta pel Javi de la Teresa Carreras que diu, els bielorussos a fora del país s'estan movent molt, quin és l'abast real d'aquests moviments, com es veuen des de la Unió Europea? I demana la Carmen, tu saps que cada vegada hi ha més contraris a Putin, amb qui creus que haurien de dialogar aquests opositors? No ens podem quedar amb els arguments de sempre. Gràcies, Carmen, per les explicacions i aprofito també per agrair-vos la vostra participació. Javi. Molt ràpidament. Primer, també el Pau comentava sobre la posició comuna, no? Si serà possible tenir una posició comuna i compacta de la Unió Europea. Doncs no és senzill, la veritat. També us diria que no només passa amb Rússia, passa amb moltes coses, però la política exterior, com bé sabeu, és de les polítiques que s'han de decidir per unanimitat, amb el que qualsevol posició de la Unió Europea ha d'estar recolzada per tots, no? El que passa és que en el cas de Rússia, jo crec que hi ha tres coses que impacten molt perquè sigui complicat tenir una única posició. És una, la geografia. Per raons evidents, no tothom viu la relació amb Rússia de forma igual, per raons geogràfiques. Dos, la història. Òbviament, els països de l'est viuen d'una forma diferent la relació amb Rússia. I per això és difícil mantenir una cultura, no? Es diu ara, cultura estratègica conjunta, no? Per raons geogràfiques i històriques. Dit això, és impossible mantenir una posició coordinada? No. O sigui, i és desitjable, òbviament. El que passa és que en aquest cas no, hi ha els interessos, no, que hi ha barrejats, que era el tercer factor, especialment els interessos energètics, no, i les dependències que existeixen en una part molt rellevant del continent, doncs s'acaba també distorsionant la nostra relació, no? Però bueno, és desitjable que tinguem una posició comuna, no, i no és senzill. Ah, i última cosa que no ha sortit en la conversa, però que és important, la posició de la Unió Europea és per unanimitat, ha de ser en matèria de política exterior, i en alguns països, no molts, però en alguns països té llaços al Kremlin molt forts, no? Especialment a Orbán. Exacte. Ha estat, per exemple, no? Abans s'explicava la part de la vacuna i la part de la política exterior, no? La diplomàcia de la vacuna, no? A Hongria va arribar l'Sputnik, la vacuna, s'ha estat repartint, bueno, hi ha, i és el tipus de personatge més de política que al Kremlin li agrada, no? Això primer. Segon, sobre Bielorússia, no, que es comentava si és fort, no, externament, si la Unió Europea està pendent de l'oposició i el que ha passat. Jo us diria que sí, almenys jo he viscut així a Brussel·les, no? De fet, l'últim premi Sakharov, que és com termòmetre una mica de prioritats i de la Unió Europea, va ser a l'oposició de Bielorússia. El meu parer, no sóc un expert en això, però d'escoltant, perquè sí que se'ls han convidat a la Comissió d'Exteriors, no? a les líderes de l'oposició, que són dones, la majoria, no?
és que, a diferència d'Ucrània, o sigui, tot i que Rússia ho visqui com el debat que va passar a Ucrània, la meva percepció, almenys escoltant a l'oposició, és que és diferent, no? En el sentit que Ucrània, el debat intern era un debat molt de cap a on s'orientava el país, no? O sigui, cap a Rússia o cap a Europa o cap a Occident, però en canvi l'oposició actual de Bielorússia almenys intenta dir que això no és un debat geopolític, no? I explicita molt això, que el seu objectiu no té a veure en si estan encaixats amb Moscou, amb Brussel·les o amb Washington, sinó que la seva voluntat simplement és guanyar la democràcia al seu país. Això ho explicita molt, però probablement també sigui una qüestió, potser és una qüestió tàctica, diguem, no ho sé. Però crec que és una mica diferent, no? O sigui, tot i que Rússia ho visqui igual, com veu, s'ha explicat. Jo ho deixaria per aquí. Ah, l'última cosa que comentava el Max Vives. No existeix un debat al voltant d'això, perquè crec que està tot molt atrevessat per Putin, no? O sigui, les relacions amb Rússia a dia, probablement de forma errada, no? S'hauria de tenir el cap més obert, però la relació amb Moscou té a veure amb la relació, no? O amb la visió que es té especialment de Putin, no? Hi ha alguns que tenen posicions més toves històricament, no? Part de la política, l'aspecte polític francès, per exemple, té relacions amb Rússia, no l'actual president, no? Té moltes relacions amb Rússia i són més pro-aproximació, no? Però està per veure, i a part tens les relacions actuals del Kremlin amb l'extrema dreta europea, no? Però crec que serà difícil, diguem, que estigui en l'objectiu de la Unió Europea a mig plaç, no? Jo crec que l'objectiu és més la cerca d'un nou equilibri que la integració, encara que sigui en molt llarg plaç. Carmen, no sé si vols afegir alguna cosa abans de tancar. Sí, podria afegir un munt de coses, però ja és quasi l'hora. O sigui, deixem-ho amb el que ha dit el Javi. No hi ha res... O sigui, hi ha molt més per afegir, evidentment. I tant, i tant. Deixem-ho ja aquí. Moltes gràcies als dos. Passo la paraula al Pau, que farà el tancament de la jornada. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies als dos. Moltes gràcies a tothom per assistir. I l'únic que volia dir-vos és que aquest és l'últim Cafè Europa de la temporada abans de vacances. Tornarem el dia 24 de setembre amb una nova edició del Cafè Europa. Us esperem a tots i bones vacances. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu a tothom.